fortalesa quasi inexpugnable de la Mola, segur que els porta de molt. 8 euros entrada. Després lloguen bicicletes, cotxes elèctrics, segurament. L'entrada al Port de Mó. Aquí una altra fortalesa, darrere el Port de Mó. Això és una de les entrades que fa Port de Mó, però allà està Calallonga. Calallonga. Hi ha bastant de... molt de vent.